Per a crear un fòrum de dubtes o un fòrum de discussió en UACloud, el que hem de fer és accedir a l'aplicació Debats. La podeu buscar en UACloud, fem clic i a continuació en esta pantalla el que fem és crear un nou debat. Li donarem un títol i en esta pantalla haurem d'indicar també si volem que es tanque algun dia. Podem deixar-lo obert i fem clic en Següent. En esta pantalla el que faig és seleccionar en quina assignatura vull. Si marque esta opció, el que faré és veure només els grups que tinc assignats i el meu fòrum és, en este cas, per al grup 1 d'esta assignatura. Acabe i ja tinc el fòrum en marxa. Per a intervindre en el fòrum, doncs simplement faré clic en Accions i podré participar o podré modificar alguna data que hi hagi en el fòrum. Podré comprovar les estadístiques de quines intervencions hi ha hagut, per exemple. En aquest cas no hi ha aportacions al debat encara. I la manera d'interactuar, que és la mateixa que tindran els alumnes, és simplement en Accions. Participa i funcionem a través de respostes. I a més, si l'alumne volguera o el professor podria adjuntar un fitxer simplement fent clic en Examina i adjuntar un fitxer de PDF o alguna imatge que siga necessària per a la discussió. Confirmem la resposta i ja tenim així un fòrum típic de discussió o de dubtes.